Hola a tots, sóc en Rubén Montanyà, l'autor del Pou dels Malsons per Fiction Express. Al Pou dels Malsons hi trobareu una història de ciència-ficció amb algun element una mica terrorífic. El protagonista és en Lluc, un noi de la vostra edat que té uns malsons que no l'abandonen mai, fins que descobreix que potser no es tracta només de malsons, sinó d'una cosa una mica més real. La Carlota, que és la seva única amiga, l'ajudarà a descobrir què s'amaga al fons del Pou dels Malsons. Espero amb molta il·lusió els vostres comentaris i les vostres votacions, perquè entre tots puguem ajudar els dos protagonistes a arribar fins al final de la història. Fins aviat!